La meva pitjor red flag, que sóc molt violent. Defineix violent. No, físicament, no, que tinc un caràcter agressiu. Vale. Tinc un caràcter agressiu, que per sort el tinc canalitzat i el tinc col·locat cap a unes direccions determinades, però que tinc... Sí, que sóc una persona rabiosa, agressiva i, bueno... I on deposites tota aquella ràbia, ara mateix, canalitzada? Ah, sí? Escrivint, molt bé. Ah, molt bé. I una mica de kickboxing, també. S'ha de protegir a la gent del meu voltant. Per si de cas. No patiu, mai tindrem cap ensurt. Ho tinc treballat i teràpia i no sé què, però sóc una persona agressiva. Vale. No hem de patir pel públic del Borràs. Pel públic del Borràs potser sí. No, pel públic del Borràs no hem de patir, però que tampoc provoquin. Que vagin a escoltar i ja està. Faràs tu un Will Smith a la inversa, no? És que això és possible, no ha passat mai. No ha passat mai, però això és possible que, bueno, seria possible que arribés a passar. També et dic que hi ha vegades que, si està justificat, si ho fas... Jo crec que la violència no és la solució idònia, però és una solució. Però és una solució.